Vols saber per què els que anuncien la mort de l'independentisme durant fa anys continuen equivocant-se? Perquè parteixen d'una idea falsa. Que la nostra història és una història de derrotes. I no ho és. És una història de persistència. És una història de gent que quan tot semblava perdut va continuar. Indesinenter, sense parar. Aquesta és la idea central de l'article Indesinenter, que la periodista i escriptora Núria Cadenes publica a l'últim número de la Revista de Catalunya. El títol no és casual. Cadenes recupera una paraula que Salvador Espriu va convertir en símbol. Indesinenter, sense parar, sense defallir, sense abandonar, i la fa servir per parlar no només de l'independentisme, sinó de la continuïtat nacional dels països catalans. Per entendre el present, diu Núria Cadenes, cal aixecar la mirada, cal prendre perspectiva, perquè l'independentisme català no va néixer amb el procés, ni amb l'1 d'octubre, ni tan sols amb la transició. És un moviment polític amb més d'un segle d'història, i abans de les multituds, abans dels referèndums, abans de les estelades als balcons, hi havia gent mantenint viva una idea. Cal prendre perspectiva, perquè l'independentisme català no va néixer amb el procés, ni amb l'1 d'octubre, ni tan sols amb la transició. És un moviment polític amb més d'un segle d'història, i abans de les multituds, abans dels referèndums, abans de les estelades al balcó, ja hi havia gent mantenint viva una idea, la llengua, la cultura, la consciència nacional, la voluntat de continuar existint com a poble, quan semblava impossible, quan eren 4, quan no hi havia cap garantia de victòria i, malgrat tot, continuaven indesinenter. Núria Cadenes diu que nosaltres no som Sísif, no som aquell personatge de la mitologia condemnat a empènyer una pedra en muntanya amunt per veure-la com cau una vegada i una altra. No tornem sempre al punt de partida, no repetim eternament la mateixa història, avancem. Potser lentament, potser en ziga-zaga, potser amb dubtes, potser amb contradiccions, però avancem. I aquesta és una diferència fonamental. L'article també té la virtut de mirar més enllà del Principat, perquè la nació catalana va més enllà de la Sénia. I Núria Cadenes ens recorda una realitat que sovint tenim oblidada. El que ha passat al País Valencià durant les últimes dècades és extraordinari. Malgrat la pressió política, malgrat la minorització de la llengua, malgrat els intents constants de fragmentar la identitat nacional, el valencianisme continua existint, continua creixent, continua generant consciència, continua fent camí. I això també forma part de la mateixa història, la història dels països catalans, la història d'una comunitat nacional que ha sobreviscut generació rere generació, indesinente. Cadenes no ignora la realitat, parla de frustració, de desorientació, de desmobilització. Parla del descens posterior al procés, però adverteix contra un error molt habitual. Confondre el moment polític amb la realitat profunda del país, perquè una cosa és el clima polític d'avui i una altra és la realitat nacional construïda durant dècades. Les idees continuen, la llengua continua, la memòria continua, la nació continua i milions de catalans continuem existint i construint país cada dia. Per això,